Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta sessió de recepció com a membre de l'Institut del senyor Guillem López Casasnovas. Abans que res, haig d'agrair a la presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials, que és aquella a la que pertany el senyor López Casasnovas, que m'hagi deixat donar-los la benvinguda a l'Institut per un acte que és de la secció, però també de l'Institut. Naturalment, els membres estan repartits en seccions en funció de la seva expertesa, però són membres de l'Institut, per tant, em sembla molt bé. Segurament ningú havia previst, quan es va considerar la data d'aquest acte, que el govern de Catalunya tindria l'economia tal com la té avui dia, ja sigui de facto o de iure, la té molt malmesa i intervinguda. Però vaja, no sé si és això del que ens parlarà el senyor Guillem López Casasnovas, encara que el títol del seu discurs potser indica això una mica, economia i gestió pública al servei del benestar de la gent. Tindrem el gust que el contesti després el senyor Andreu Mascolell, que és membre també de la secció i de l'Institut. Res més, deixo a la presidenta de la secció que els doni també la benvinguda. Endavant, Maria. Moltes gràcies, president. Bona tarda. En nom de la secció de Filosofia i Ciències Socials, és un honor i un goig per nosaltres donar-los la benvinguda aquí, en aquest acte de, que en diem, sessió de recepció d'un nou membre de la secció. De fet, el doctor Guillem López Casasnovas és membre de l'Institut, en concret a través de la secció de Filosofia i Ciències Socials, des de la data en què el ple de l'Institut el va votar com a tal, i això va ser el 17 de novembre de 2016. Des d'aquella data és membre de ple dret i el que fem avui no és pas un acte d'incorporació, ja està incorporat, sinó que el que fem avui d'alguna manera és un acte de celebració. D'alguna manera fem una festa de la secció i de l'Institut oberta a tothom, en la qual celebrem la incorporació d'aquest nou membre. I com ho fem? Doncs amb una primera part, amb uns rituals acadèmics. En la primera part de la celebració, el nou membre que ja quasi porta un any, fa un discurs sobre un àmbit temàtic de la seva especialitat que ha triat ell i en aquesta mateixa primera part de ritual acadèmic el respon un altre membre de la secció, també de l'especialitat, en aquest cas el doctor Mascolell. I després fem una segona part en la qual hi ha no és de ritual acadèmic, sinó de ritual de celebració, i és que a fora, al claustre, compartim una copa de cava. Posteriorment, quan sortim d'aquesta primera part, tots vostès podran també recollir el discurs imprès, tant el discurs de recepció com el discurs d'ingrés com el discurs de resposta. Moltes gràcies per ser avui aquí i comencem aquesta primera part amb la intervenció del doctor Guillem López Casasnovas, quan vulgui té la paraula. Bona tarda, estimat president de l'Institut i de la secció. Molt em temo que entristit per la situació de l'únic que pugui fer de l'economia catalana és fer-ne gloses. Les gloses les teniu a la sortida, són del meu germà, corresponent també d'aquest institut. És per a mi un honor tenir l'oportunitat de dirigir-me a tots vosaltres, estimats acadèmics, en el meu discurs d'acceptació com a membre electe de l'Institut d'Estudis Catalans a la secció de Filosofia i Ciències Socials. Encara més que sigui Andreu Mascolell qui el respongui. El professor Mascolell ha estat referent de bona part de la meva activitat acadèmica, juntament amb l'Alexandre Pedrós i Balló, mentor a la Universitat de Barcelona i traspassat malauradament ja fa una dècada, així com el doctor Enric Argullol, Morgades i Jaume Casals Pons, companys ara de secció, rectors de la meva actual universitat a la qual he servit des de la seva fundació. Per primera, una nota personal. Faig aquest discurs d'acceptació des del reconeixement de les limitacions que m'acompanyen, pròpies de les insuficiències que només puc justificar per la meva curiositat intel·lectual.
Atent a temàtiques noves i apassionat per l'economia, n'he fet estudi amb mirada llarga, saltant de flor en flor, fruint del que feia a la vegada, així ho voldria pensar, que pol·linitzant. Un pot de tot i en la por de que se m'ajutgés per un res de res. Aquesta curiositat, col·inquiet, ja em va moure de batxillerat de ciències al de lletres fent cou. Des de el francès primer com a segona llengua, a l'anglès després. Des de l'economia com a ciència social a l'hermenèutica del dret, les meues dues llicenciatures. Des de l'economia social, el meu doctorat anglosaxó, a la regulació financera, al Consell de Govern del Banc d'Espanya, 12 anys. Des de l'acadèmia, la càtedra d'Hisenda Pública, al policy making, càrrecs universitaris diversos a la Pompeu. Des de l'economia pública i de la salut, com a disciplina d'estudi, a la més professionalitzada des de la direcció de diversos mestratges de gestió pública i gestió sanitària en particular. Movem-me de l'elaboració de les polítiques, des de l'ensenyança, a la seva implementació, a la meva presència en molts consells assessors nacionals i internacionals. Des dels camps de recerca científica, formació, recerca, doctorants, el compromís de presència en els mitjans de divulgació, en sentiment nacional fort, però molts espais de temps d'estar de fora, al Regne Unit, a Califòrnia o a Madrid, de pertinença catalana i alhora balear. Tot això passant per una vida familiar molt volguda, però descarregada a la pràctica a les espatlles de la meva dona. Ciutadella en jo, m'unes a ella, amb dos fills d'una extensa família, però casats al centre de l'illa, al santuari de la muntanya del Toro. Amb una gran afecció, en el meu cas, al teatre i al joc del futbol, tot i que limitat pel meu excés d'equipatge per jugar a la posició d'en Guardiola. Aquest és el meu registre curricular, el meu periple vital. Com diu la meva filla major, és la meva eterna contradicció, qüestionant el sistema, però des del mateix sistema. En definitiva, he tocat molts pianos, a vegades de partitura pròpia, i preocupadíssim sempre després de no desafinar. Tant són els mestres excel·lents que m'envolten la por que em fa. Fet el plat de descàrrecs, per contextualitzar els mèrits que, estimats col·legues, heu reconegut, passo ara al nucli substancial de la meva intervenció. Passió per l'economia, part 2. De l'economia potser en fem tots plegats un gra massa. Esdevé per alguns el gendarme de l'ortodòxia, el repressor de les il·lusions, la ciència lúgubre. Si a més la rodegem d'un llenguatge encriptat, encara fa més por. Bé està que hi hagi economistes que enraonen sobre la base que els recursos s'han d'assignar bé, amb el sentit comú de l'oikos nomeia, de com qui gestiona la cosa pròpia. Però d'aquí a pensar que això determina la conducta de les persones, hi ha un salt al buit. L'economia estudia només un dels aspectes que regeixen el comportament de les persones. L'homo economicus configura tan sols una part conductual dels individus, des d'una lògica que sovint es complementa amb molts altres valors. Com recordava recentment un bon economista del Servei d'Estudis del Banc d'Espanya, Juanfran Gimeno, trobem a la realitat de l'economia diferents econopaties. Es detecten aquestes malalties bé per excés o per defecte. D'una banda, la d'aquells que hi volen incorporar a l'economia un abusiu recurs a plantejaments morals i ideològics, ad hoc, a conveniència. Són els qui pensen que l'economia és en si mateixa una branca de la filosofia moral, una mena de braç armat per a determinar qualsevol aspecte relatiu a la riquesa de les nacions, a les desigualtats socials o a la inestabilitat del sistema. A l'altre extrem es poden trobar els malalts de l'economia moderna, empírica i pragmàtica, a la cerca de relacions econòmiques marcades pel determinisme de les dades, confonent correlacions en causalitat, explicacions del que s'ha observat en el passat amb prediccions del que ha de venir en el futur. Per altra banda, no poden deixar de semblar malalts els qui es despreocupen totalment per les qüestions morals.
van contra la idea que la funció principal de l'economista ha de ser ajudar a construir una societat millor. Per això s'estima més obviar qüestions de justícia social des d'una metodologia individualista que concep la societat com la suma d'individus que persegueixen el seu propi interès. Posen en primer lloc la defensa dels drets i llibertats individuals, confiant que els assumptes socioeconòmics seran resolts per la mà invisible. També és fruit d'un d'aquests dogmes la concepció de la societat com un ens a escala gegant amb els seus propis objectius i preferències, sense adonar-se'n que les persones tenen aspiracions diferents que fan que els conflictes siguin inevitables. Per a alguns econòpates, malalts de l'economia, el que els emmalalteix és el mètode científic, que observen amb més preu. No mostren preocupació per prendre dades i interpretar-les, bé sota la disciplina que només els instruments quantitatius poden garantir. Els que menysprenyen les dades i no et someten a la disciplina d'aquests mètodes representen el mateix que els homeòpates a la medicina, afirma Gimeno. Malalts de l'economia ho són també aquells que obliden que l'objectiu final dels desenvolupaments tècnics és produir coneixement útil sobre qüestions econòmiques i no acabar convertint-se en esclaus de les tècniques prevalents. Aquest és el cas, per exemple, de l'excessiu predomini en macroeconomia del calibratge de models dinàmics i estocàstics d'equilibri general. Per a alguns, sembla que qualsevol nou resultat macroeconòmic ha de ser formulat en el context d'un model d'aquelles característiques, encara que el mecanisme en qüestió no tingui components dinàmics ni estocàstics o el que pugui aportar l'anàlisi d'equilibri general sigui irrellevant. Una cosa semblant està passant també en el camp de l'economia experimental, gairebé completament conquerida per la obsessió dels experiments, ja naturals, ja controlats. Si bé resulta necessari identificar relacions de causalitat de manera més creïble que el que es pot fer en dades del món real, en massa ocasions els resultats d'aquests experiments són irrellevants des del punt de vista econòmic. Es pot fer economia mitjançant exercicis de naturalesa exclusivament computacional, estadística o experimental, però no només fent aquests exercicis. Remarca Gimeno, els economistes de veritat no simulen. A l'altre extrem trobem aquells que ho fien tot a les savieses convencionals, que subscriuen el domini d'idees poc originals i acomodatícies, que es fonamenten en el costum. Contràriament, la principal tasca dels economistes que es dediquen a l'anàlisi i a la investigació, igual que la de qualsevol científic, hauria de ser plantejar reptes a les convencions no prou fundades, especialment quan interactuen i ens porten al conservadorisme. Resta ja només identificar els malalts que practiquen l'heterodoxia indocumentada. En aquests àmbits predominen les idees suposadament alternatives, però que en realitat només són incoherències lògiques sense cap base d'evidència empírica. L'heterodoxia només és útil quan neix del profund coneixement de l'ortodoxia. Si té qualsevol altre origen o justificació, no és heterodoxia, és ignorància. Si adquirir coneixement costa, més cara és sempre la ignorància. En realitat, el coneixement és la millor vacuna contra aquelles patologies. Aterro. El meu món és el de la hisenda pública normativa i és conegut que els mercats fallen en el seu objectiu assignatiu en un conjunt de casos que fan per la violació d'uns supòsits teòrics que en la realitat acostumen a no complir-se. En altres casos, si més no, el mercat com a mecanisme d'assignació no falla, no és absent, sinó que pugna per ser present i decisiu. Però des de l'observació ideològica i de preferència comunitària es produeix una acció correctiva pel fet que el que assigna i distribueix el mercat no és allò socialment desitjat. En els dos supòsits esdevé rellevant la gestió del canvi, observar com passem d'una situació a l'altra, en la concreció dels detalls de la intervenció, el coneixement dels seus elements operatius, el comportament dels humans que els han d'impulsar i com els responsables del seu èxit o fracàs en reten comptes. Tots ells constitueixen aspectes de la nova gestió pública,
sovint negligida per molts companys de professió, que consideren que aquestes són qüestions materials, bé polítiques o jurídiques, pot científiques, ignorant la transcendència que tenen finalment en el benestar, l'assoliment del qual justifica d'entrada la mateixa intervenció. Part tercera, la importància de la gestió pública com a part de l'economia pública aplicada. Com he dit, la intervenció pública es legitima també quan el mercat assigna eficientment, però no en resulta la distribució socialment desitjada. Si el primer teorema fonamental de l'economia del benestar fa al·lusió als supòsits de fallida de mercat i així la necessària intervenció pública per proveir el que ningú no proveirà, el segon teorema del benestar es basa en el fet que l'Estat intervé en l'economia, no perquè el mercat no signi eficientment els béns i serveis, sinó perquè l'assignació que fa no és òptima des del punt de vista social. Això fa que la intervenció de l'Estat sigui diferent en el cas del primer teorema, pel que l'Estat intervenia, el mercat era absent, no tenia interès en la provisió, i així, amb aquesta intervenció pública, tots s'hi guanyaven. Ara, la intervenció de l'Estat fa que uns hi guanyin i altres normalment hi perdin. És a dir, se sacrifica la utilitat d'uns per augmentar la utilitat dels altres, actuant, per exemple, a través de la redistribució de la renta. L'objectiu de l'Estat és maximitzar el benestar social. Ara bé, si uns s'hi guanyen i uns altres perden, necessitem trobar un mecanisme que es permeti calibrar des de l'òptica de la comunitat si els guanys d'uns són suficientment grans com per compensar les pèrdues dels altres. Un cas on la redistribució no disminueix el benestar social, sinó que l'augmenta, és el de la redistribució voluntària. La distribució voluntària es produeix quan els individus són altruistes i llavors la seva utilitat no solament depèn de la seva pròpia, sinó també dels qui menys tenen. En aquest cas, els rics tenen incentius per donar una part de la seva renda al pobre. En aquest procés de redistribució voluntària no caldria, doncs, fer cap intervenció pública. Ara bé, la redistribució sent valguda, els individus poden esperar que la faci algú altre, de manera que la mateixa distribució acaba esdevenint bé públic. La gent no tindrà incentius per revelar el seu grau real d'altruisme. En conseqüència, en absència de l'Estat, el nivell de redistribució seria inferior al nivell eficient. Per això, en aquest cas, quedaria justificada la intervenció de l'Estat pel primer i no segon teorema de benestar. Fora de l'anterior supòsit, qualsevol altra redistribució implicaria augments en l'utilitat d'uns, expenses de disminucions en l'utilitat d'altres. Aquesta redistribució no es podria justificar, doncs, per motius paratians o d'eficiència sota el principi de guanys d'un sense pèrdua de ningú altre. Llavors és quan entren en joc els criteris d'equitat i justícia que són més propis, culturals, d'una societat. En tot i amb això, l'Estat només hauria de dur a terme la redistribució si així augmentés el benestar conjunt. Per poder mesurar aquest, necessitem trobar una funció de benestar social. Hi ha per això uns requisits desitjables que haurien de tenir aquestes funcions, tals com l'anomenat individualisme. Si augmenta l'utilitat d'un individu sense disminuir l'utilitat de ningú altre, llavors la funció de benestar social hauria augmentat. O l'anonimat. El benestar social ha de dependre de la distribució de les utilitats, però no de quines siguin les persones concretes que gaudeixen de cada nivell d'utilitat. I cal també, possiblement, mostrar un cert grau d'aversió a la desigualtat. Segons aquesta propietat, una combinació lineal de dues distribucions valorades igual socialment ha d'augmentar el benestar conjunt. És a dir, la preferència per una combinació de repartiment s'ha de valorar per sobre de la dels seus extrems. Un cop haurien trobat una funció d'utilitat que complís aquestes característiques, caldria maximitzar el benestar social subjecte a la frontera de possibilitats de distribució potencial de l'economia, assignant eficientment els recursos. Ara ens interessa saber així quina és la forma de la funció de benestar social. Aquesta funció pot adoptar diverses formes depenent de consideracions, ara sí, filosòfiques i morals. Hi ha dues posicions extremes, la que representa l'utilitarisme, Bentham i Harsany,
entre d'altres com a autors més destacats, pel qual el benestar d'una societat és igual a la utilitat total de què gaudeixen els seus integrants i el sector públic ha de fer tot el possible per augmentar aquesta suma. Als antípodes es troba la filosofia rousseauiana d'una defensa de la justícia i l'equitat per damunt de tot. El punt de partida és una societat on tothom coneix el funcionament en què opera, però ningú sap quin lloc ocupa en aquesta societat. És a dir, estan sota el vel de la ignorància. Llavors, abans de treure el vel, les persones han d'escollir les regles sota la que regirà la societat. Com que no saben si seran rics o pobres, tenint una aversió a la desigualtat extrema, aplicaran el criteri del maximin, basat en maximitzar sempre, en ajudar sempre més a la utilitat del que estigui pitjor. Certament, entre els dos extrems anteriors, es pot trobar un criteri intermedi. D'acord amb el segon teorema del benestar, és important, doncs, redistribuir recursos, no només per motius d'eficiència, sinó també per motius d'equitat. Per això, el sector públic ha d'intentar redistribuir la renta de forma neutral, o sigui, afectar els preus relatius pels quals es guien els productors i els consumidors. Això és, sense recórrer a costos d'eficiència. Ara bé, és realment possible redistribuir la renta de forma neutral? Imaginem el cas d'un impost sobre la renta. Si l'oferta de treball fos fixa, aquest mecanisme redistributiu seria neutral. Però si l'oferta de treball és variable, l'impost distorsionaria l'elecció entre treball i oci, perquè afectaria el preu relatiu del treball. Ja no surt tant a compte treballar, per com no guanyaria menys. I llavors, la frontera de possibilitats de producció s'enfonsaria. En aquests supòsits podem concloure que compensa socialment redistribuir sempre i quan el guany en equitat sigui més gran que la pèrdua d'eficiència en la valoració del benestar conjunt. En tot cas, podem derivar a la conclusió que com més igualitària és la distribució inicial, menys pèrdua de benestar s'associa a una redistribució igualitària. Per tant, és bo aconseguir d'entrada una bona distribució inicial, com més igualitària millor. Tot el que he dit abans s'expressa sovint en el pressupost, com a pivot de totes les intervencions públiques en un estat democràtic. Per valorar la qualitat de despesa, podem fer-ho a la pràctica a través de l'anàlisi de la contribució dels seus diferents components a la millora del benestar. Ara, de la teoria a la pràctica. Els sectors públics de la majoria de països avançats s'han trobat amb unes necessitats creixents de despesa pública, part d'aquesta derivada de l'envelliment de la població. Aquest augment de les necessitats de despesa s'ha produït en un context en què molts països tenen ja un nivell elevat d'impostos i de deute, la qual cosa afavoreix que aquests països comencin a valorar l'eficiència. En primer lloc, cal fer una distinció entre eficiència i eficàcia. L'eficàcia es basa en el fet d'aconseguir un objectiu proposat, però sense valorar-ne el seu cost, ni els beneficis que reporta, ni si hi ha maneres alternatives d'aconseguir-ho. I no tan sols si l'objectiu està definit de forma adequada. Per tant, és l'eficiència i no l'eficàcia el concepte que s'ha d'utilitzar en el moment de valorar l'actuació pública. El sector públic disposa de tres eines per avaluar l'eficiència econòmica: l'anàlisi cost-benefici, l'anàlisi cost-efectivitat i l'anàlisi cost-utilitat. I totes elles es poden realitzar des d'una aproximació ex ante. L'avaluació aquí el que faria seria informar, no substituir, la decisió política, o ex post, permetent sempre la predicció, combinant allò observat i allò projectat segons la capacitat explicativa que permeti l'avaluació. L'economia així té la seva principal potència amb la capacitat de prendre decisions des del sentit comú. Més enllà de la parafernàlia que sol acompanyar la litúrgia de l'aprenentatge d'una disciplina, per social que aquesta reconegui, l'etimologia de l'economia ens recorda unes arrels gregues senzilles: oikos, la llar, nomia, del verb nemo, distribuir, administrar. Enteses aquestes com els criteris o normes que contenen la senzillesa de qui gestiona la cosa com a pròpia. Amb altres paraules, del seu aprenentatge n'haurien de descobrir bones dosis de sentit comú.
Aquests criteris s'incorporaria al concepte d'allò eficient, en el sentit de la satisfacció amb allò que es fa des de la mateixa idea de l'economia de la felicitat. S'està satisfet amb el que es fa, suposat que cal fer i no esperar, quan la pitjor cosa, la més incerta, la més dubtosa del que es fa, continua sent millor que la millor de les coses que es podrien fer i no es fan. Això ens situa en el món dels costos d'oportunitat, que fa que sempre valorem el que fem en termes de les alternatives perdudes. Finalment, podem entendre des del més comú dels sentits que l'única informació rellevant per aprendre aquestes decisions és la que té a veure amb fets eludibles. Tot allò ineludible, tant en costos com en beneficis, no és rellevant en la decisió, qüestió que ens porta a la noció de costos i beneficis marginals. Gràcies a l'acció, un pot escapar dels costos eludibles, que són els variables. Els ineludibles, els fixos, els hem de considerar en el moment que prenem la decisió com a donats. Cal dir que la distinció entre aquests depèn, per tant, del termini al que apliquem les nostres decisions. Un altre argument condicionant i ple de sentit comú és que les decisions es prenen a la vida real a pressupost determinat. Es defineix quina és la despesa i, donat el pressupost, es tractaria de mirar com minimitzar els costos o com satisfer millor els objectius. Tot el que superi aquesta dinàmica ens remet a la consideració conjunta de quin increment d'ingressos hauria d'acompanyar l'augment de la despesa, a pressupost, doncs, equilibrat. Això obligaria a valorar els efectes de benestar social contrarrestant el benefici potencial per la banda de la despesa en les pèrdues de benestar derivades de la major pressió fiscal. De manera que seria en el residu social net on s'hauria de concentrar l'avaluació econòmica de la decisió, sense freelance, per tant, pel que fa a les decisions. La consideració del finançament és tema avui d'especial interès, instal·lat, com està en molts sistemes tributaris, en la dualitat fiscal, amb deriva cap a la regressivitat. Creix la imposició indirecta en rentes de capital millor tractades que les rentes del treball i una despesa universalista, en general, molt poc focalitzada, menys que el que caldria des d'una preocupació redistributiva clara, basada, ja sigui en prova de necessitats i o de mitjans. La solució planificable passa per la priorització de prestacions i per més gestió pública. Aquesta ha estat la gran oblidada per una política que l'empara de l'universalisme no ha necessitat ser selectiva ni retre comptes sobre el fet. Simplement ha cregut complir oferint una mica per a tots, sense importar-li la qualitat ni el resultat obtingut. Aquesta complaença política s'ha acompanyat de la comoditat dels gestors, per als que és més important saber qui gasta què i no per a qui i en quina efectivitat es gasta. Fins al dia d'avui, les àrees que més han patit les mesures preses en nom de la crisi han estat, per ordre, discapacitat, educació i sanitat. Tot allò que pot esperar se supedita al curt termini del reduccionisme i les retallades. Aquest és el drama intergeneracional, el dels joves que no es poden emancipar, sense feina, sense formar famílies, baixa natalitat, un benestar de nens amb pobra educació i alimentació i els nostres nets que neixen en la llosa de les cotitzacions per a les nostres pensions i el cost financer d'un deute creixent. I que abans de poder-hi dedicar els recursos tributaris que permetin els seus precaris ingressos, hauran d'assumir els nostres dèficits. I tot això en absència de polítiques actives d'ocupació, millors polítiques educatives i un control més rigorós del deute. D'aquí la importància de la gestió pública. Com hem esmentat en aquest test, que ha procurat recórrer el camí que va des de la identificació de la racionalitat de la intervenció pública a la seva implementació final, els instruments són importants. Identificada la millora de benestar social en raó de la intervenció, no podem, els analistes, abandonar els mecanismes operatius d'aquella intervenció.
Un mal instrument o un instrument adient però utilitzat de manera ineficient pot fer perdre aquell excedent social que estem intentant recuperar en la intervenció. Sovint seran els mateixos proveïdors que d'aquesta manera s'apropiaran dels excedents, convertint en individual el que hauria de ser una millora en el benestar comunitari. Es confon així sovint l'interès del treballador de l'Estat del benestar amb l'interès del benestar del treballador de l'Estat. Acabo. La preocupació de la meva tasca professional ha estat sempre creuar el pont que va de la teoria a la pràctica, del com diu el que fa. En el sector públic, prou que necessitem la teoria per saber quins són els fonaments del que ha d'anar a la motxilla i prou que necessitem posar el nostre esforç a la pràctica del viatge, de canviar les coses cap a una realitat més adient a l'interès social. En aquest sentit, hem de vetllar perquè una fallida de la pròpia intervenció pública no sigui major que la fallida del mercat que intentem corregir. I que tant valor té avui fer un estat de benestar financerament sostenible, al cap i a la fi, aquest és un concepte de fortes arrels polítiques entorn del que la pressió fiscal pot suportar en cada moment, com el de la seva solvència, la capacitat que pugui tenir el nostre sistema de benestar de respondre a reptes nous, a solventar situacions canviants, adequar-se a les necessitats de la gent i no respondre, fos quin fos el finançament sostenible, sense inèrcies, atenent més a les finalitats i els resultats del que es fa i no tant de qui ho fa i com ho fa. Aquí ens juguem el futur com a europeus, en favor de l'estat de benestar i així contra els seus entusiastes. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, senyor Mascolell, és el seu torn. Senyor president, senyora presidenta, m'ha tocat, i no em queixo perquè la feina és ben agradosa, la tasca de respondre des de l'Institut al magnífic discurs del professor López i Casasnovas. No és un encàrrec fàcil, perquè es tracta d'un text ric i ple de matisos. I perquè, si bé, com ell, també puc dir que com a economista he anat d'un extrem a l'altre, de la carretera que va de lo més teòric a lo més pràctic, no puc, en canvi, dir, com ell, que això ho hagi fet amb continuïtat i passos intermedis. Més aviat he saltat entre els dos extrems. Sigui com sigui, i ajudat per el fet que hi ha molt a triar, oferiré en el que segueix comentaris sobre tres punts de natura molt diversa que m'han cridat especialment l'atenció. Primer, el professor López i Casasnovas diu bé que no hi ha garantia que el funcionament normal dels mercats porti a un repartiment dels guanys del comerç que mereixi ser qualificat d'equitable. La raó és simplement que aquesta no és la lògica del mercat, on, per un grup social, disposar, per exemple, de més, abans d'anar al mercat, no és necessàriament millor que disposar de menys. Efectivament, els preus depenen inversament de l'abundància i si la sensibilitat, economia en diem elasticitat, d'aquesta dependència és gran, com pot molt bé ser, el valor de mercat baixarà amb la quantitat. Ho saben prou bé els països que depenen d'una collita. No hi ha pitjor notícia que un bon any. Joan Robinson, amb la seva habitual mordacitat, ho va expressar bé, cito, la mà invisible sempre funciona, però de vegades ho fa per estrangulament. Tanco la cita. No hi ha raó, per tant, que el resultat d'un equilibri competitiu, i no diguem el d'un equilibri monopolístic, estigui ben alineat amb les normes ètiques de la societat. És responsabilitat, doncs, de les autoritats públiques impulsar una política activa de transferències, en sentit ampli, per corregir els resultats que no s'avenen amb les normes. El repte és, llavors, aconseguir-ho tot minimitzant
la pèrdua d'eficiència que via incentius es pugui generar. El tema més profund, però, és un altre, també discutit per el professor López i Casasnovas, és establir quines són aquestes normes ètiques de la societat i, en particular, fins a quin punt han de ser paternalistes. Per paternalisme vull dir un xec tècnicament que la funció de benestar social no s'expressa d'una forma respectuosa amb les utilitats dels components de la societat, és a dir, ras i curt, des del govern se sap millor que ells mateixos què convé en els seus ciutadans. No és un tema aquest que es pugui resoldre en blanc o negre. Cadascú de nosaltres pot pensar en situacions on les preferències dels membres de la societat s'han de respectar si els ciutadans volen futbol, doncs futbol, i situacions on no. Si els ciutadans volen homeopatia, doncs no. Segona nota. Per part del sector públic, produir directament o concertar. És un tema d'importància clau i d'actualitat. A Catalunya teníem, crec, un bon equilibri, avui, però, molt qüestionat per raons que poden ser comprensibles, però que, em temo, poden portar a la paràlisi de l'acció pública. És comú afirmar que aquest és un debat de naturalesa ideològica, en part és així, però a la discussió hi ha molts més components i aspectes, inclosos els laborals. El problema d'una pretensió que tot es faci des de la funció pública és doble. Per una banda, el dret administratiu, demano excuses als administrativistes a l'audiència, el dret administratiu no es va inventar per actuar en el mercat i per fomentar l'esperit d'iniciativa. És molt apropiat per al funcionament del cos central de l'autoritat pública, però no per moltes activitats productives realitzables des del sector privat. Quina és la línia de demarcació entre el que s'ha de produir administrativament i el que pot ser-ho per al sector privat, concertat, concessionat? Clarament, no tindria sentit argumentar que el paper que consumeix el sector públic l'han de fabricar funcionaris, ni que la justícia la podria exercir per concert una empresa privada. Però entre aquests dos extrems hi ha molt terreny. Necessitem les reflexions ponderades i afinades, no simplificadores, d'economistes com Guillem López i Casasnovas per instruir-nos sobre aquest tema. Una segona raó, més conjuntural, és que el que avui cau en el sector públic no només està regulat per les normes bàsiques del dret administratiu, sinó que també està condicionat per les normes comptables del moment i aquestes poden ser molt restrictives. Quan vaig escriure això, no tenia en compte quan restrictives poden arribar a ser. És el que ens ha passat i ens està passant amb les normes d'estabilitat fiscal que, per la crisi, ens han imposat des de la Unió Europea. Simplificant, en un aspecte, la capacitat d'inversió del sector públic ha quedat anul·lada, pràcticament anul·lada. Però els països necessiten inversió per progressar i per mantenir. En aquests moments, el que s'absorbeix a dintre de l'administració pública incorre en un perill gran de descapitalització. Tercera nota. Deixeu-me reforçar la crida del professor López i Casasnovas a favor de la utilització de l'anàlisi cost-benefici per l'avaluació de projectes. Cal insistir-hi molt, perquè aquesta és una disciplina que per les realitats de la política li costa molt acceptar en els governants. Confesso que penso que, com ell, jo sóc partidari de la versió més estricta i exigent de l'anàlisi cost-benefici, el que es fonamenta en l'eficiència i no en l'eficàcia. Entre aquests dos conceptes hi ha més de 4 lletres de diferència. L'eficàcia acaba postulant que si cal fer alguna cosa s'ha de fer el menor cost possible. Cap objecció, evidentment. Però la lògica econòmica també ha de tenir molt a dir sobre les coses que cal fer. No hauríem d'acceptar sense més que el procés polític decideixi sobre quines connexions ferroviàries s'han de construir i on el paper de l'economista sigui simplement, en el millor dels casos, dissenyar el concurs.
La racionalitat econòmica ha d'informar tot el procés de decisió sobre el projecte. És una disciplina aquesta que identifica el nivell de maduresa d'una administració pública. És sorprenent la resistència que un es pot trobar a l'hora d'intentar aplicar-la. Primer es diu que els costos i els beneficis també han d'incloure els costos i els beneficis socials. La resposta és que, evidentment, sí, però que aquests s'han de quantificar en termes monetaris. Això es replica sovint que és impossible, el qual obre la porta a preguntar com s'han de quantificar. I aviat la resposta és que tot té moltes dimensions i al final, i amb cruesa, però amb certa innocència, se'ns diu que les consideracions polítiques també són importants. Una observació per economistes amb ambició d'exercir de gestors públics. Quan al fi es guanya la batalla que qualsevol projecte d'inversió ha d'anar acompanyat d'una anàlisi cost-benefici, en comença una altra, més administrativa, però clau. Qui el fa o l'encarrega? El Ministeri del RAM o els responsables de finances? Ja podeu intuir quin seria el meu consell al governant que m'ho preguntés. Això és tot. Han estat tres notes de lectura, haurien pogut estar moltes més. Com ja he dit, aquest és un text dels que ajuden a pensar. Moltes gràcies, Guillem. Gràcies, també ha estat, almenys per mi, una doble lliçó. Comparteixo l'arrel amb els economistes. Jo sóc ecòleg, no pas economista, però moltes de les coses que s'han dit són perfectament aplicables. Per exemple, doncs, l'ecologia, que és l'estudi, el coneixement i l'assoliment també una mica utòpic, del benestar natural o del benestar ambiental. I allò que s'ha dit ara mateix dels costos i beneficis socials que queden en segon terme, doncs els costos i beneficis naturals o ambientals deuen quedar en un tercer o en un N terme, molt sovint. Moltes gràcies per el discurs de presentació, pel discurs de resposta. N'hem après molt, especialment els que no som economistes, com jo, ho agraeixo especialment. Haig de dir, tal com ha dit la presidenta, que ja fa un any que tenim el senyor López Casasnovas com a membre de l'Institut i en aquest any li hem demanat ja des de presidència, segurament des de la secció també, moltes coses. Alguna d'aquestes coses la veurem demà mateix en aquesta mateixa sala. Res més, moltes gràcies. Gràcies a tots vostès. No sé si has de segurament reiterar que tenim una segona part de l'acte. Molt bé. Continuem ara a fora. Gràcies per ser-hi.